Señoras y señores, en nombre de Televisión Española, muy buenas noches desde el nuevo estadio del Club de Fútbol Barcelona. Barça, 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 és el crit en els cors agermana, el passat, el present i el futur. El nom sagrat de la ciutat de Barcelona, com un foc viu, omplert de llum, la nova llar. De cara al cel, enamorem una bandera. President del Futbol Club Barcelona. Vostè vol continuar parlant? Sí. Val. Nunca lo has dudado, el Barça ha ganado. Hemos controlado la situación y ahora te cantamos esta canción. ¡Vamos! Queremos que te muevas. Hemos superado todas las pruebas. Barça, Barça, ya podemos celebrarlo aquí. Barça, Barça, ya lo ves a distancia. Barça. ¡Vamos! Hemos ganado, tú ya lo has oído. No ha sido fácil, pero sí divertido. Ahí está la liga, estos son los hechos. ¿Resultado? Estamos satisfechos. Campeones, ahora de la liga, ya no hay nadie que nos impida seguir jugando, seguir ganando, también perder. ¿De qué estás hablando? Barça, Barça. Nosotros aquí, nosotros somos de un sitio, de un país llamado Cataluña y arriba, y estamos ahí. Nosotros pintamos poco en todo esto. Sergi, Què tal? bona tarda. Bona tarda. El futbol és una construcció sentimental de primera magnitud? És un recurs barat i accessible i popular i que el tens molt a prop sempre, sí, és una de les formes d'educar-se sentimentalment. Parlant d'espais i de sentiments, l'escriptor i periodista anglès, Sid Lowe, crec que va rescatar una reflexió que ja havia formulat algú abans, al voltant del Barça, que és el Camp Nou està situat entre una maternitat i un tanatori, un cementiri. Sí. És a dir, vida i mort i al mig el Barça. Sí, a més, això és una de les perfeccions del Camp Nou. És una cosa que no sempre ha passat, això fan falta molts anys. Els camps anteriors no tenien aquesta perfecció, però sí, és una mica com el Rei León, el ciclo vital. Vull dir que pots néixer i morir sense moure't amb 150 metres. Tens dues parades de taxi, travestis i el que vulguis, i a més tens una maternitat i un... I a més jo crec que la gent que ha nascut a la maternitat i és del Barça li dona un plus. O sigui, quan trobes un col·lega que ha nascut a la maternitat, t'ho diu. En qualsevol moment t'ho deixa anar, que jo he nascut a la maternitat. Això és una cosa que mentre el Camp Nou estigui on és, doncs funcionarà. També és veritat que, ja et dic, és una cosa... És un atzar... És un detall ja per acabar-ho d'arreglar, però això en altres anys no havia passat.
Si el futbol, com diu el Javier Marías, és la recuperació setmanal de la infància, què et sembla si viatgem ara a la teva? Vinga. De la primera vegada pròpiament dita que vaig anar al Camp Nou, no recordo l'equip rival ni si vam guanyar, empatar o perdre, la qual cosa deu voler dir que devíem perdre. Només recordo que el meu oncle va prevenir-me amb algunes paraules sàvies que, per sort, avui han perdut càrrega profètica. Quan arribis al camp, disfruta de l'estadi, de la gespa, de la il·luminació i de l'entrepà, però dels jugadors no n'esperis res de bo. Són uns desgraciats i uns inútils. L'equip va sortir i de seguida vaig percebre que la relació que el Camp Nou establia amb els jugadors era d'incondicionalitat en la racúnia. És veritat que l'equip contribuïa a generar aquesta resposta malaltissa. Quan recordo els noms dels nostres futbolistes més xiulats, alguns culers de la nova generació em miren amb estranyesa com si me'ls inventés. Dueñas, Barrios, Juanito o Pérez. Van existir realment o han anat a parar un forat negre? Vaig fer el que feia tothom, insultar Reixac i, com a privilegi particular, aplaudir el meu cosí, el gran Toni Torres i García. Els camins de la sang són tan insondables com extravagants. Aquell vincle d'aparència trivial. La mare de Torres i la meva eren cosines germanes. Es va transformar en un aprendre a insultar de manera voler i vaig incorporar al meu vocabulari insults tan fonèticament aerodinàmics i sabrosos com toia, burro, pepa i gandul. Diuen que els esquimals tenen 40 maneres d'anomenar la neu. Els culers tenim 40 maneres d'anomenar un jugador dolent, però només si és dels nostres. Això em va fer entendre que a Barcelona el futbol no era una realitat llunyana tolerada com a una extravagància inofensiva per a pares hiperutilitzats i megaculturalitzats, sinó una interferència permanent en la vida individual i col·lectiva i una font generosa d'emocions possibles. Clar, tu arribes a Barcelona el 1971 i per tu el futbol és una realitat allunyada i bàsicament televisiva. Sí, bueno, jo arribo aquí ja convertit al futbol. O sigui, a mi el futbol és una passió que se'm desenvolupa molt, gairebé com una pústula quan jo era molt petit. Per tant, jo era molt, molt, molt futboler, molt del Cruyff, de l'Ajax, a partir de l'any 68-69, i quan arribo aquí soc extraordinàriament futboler, però no tenia l'experiència de militar en un club de... Molt de col·leccionar cromos també, no? Sí. I no tenia la Saint-Étienne, i hi havia la rivalitat Saint-Étienne-Olímpic de Marsella, però clar, nosaltres estàvem a París i teníem la frustració de que a París no hi havia cap equip mínimament decent. I aleshores el que descobreixo aquí és la possibilitat de ser seguidor d'un equip que l'equip té molta presència al teu voltant. O sigui, ser del Saint-Étienne a París era una gran distància, no podia ser un fan de veritat. I en canvi el que descobreixo aquí és la possibilitat de ser del Barça, i que ser del Barça vol dir que parles tot el dia amb la gent que tens, i a més hi havia el factor consanguini de que teníem un cosí segon que no sabíem ni que existia abans, que jugava al primer equip del Barça. I aleshores quan el Barça al 73 fitxa Cruyff, per mi és com una mena de miracle, perquè per primera vegada havia encertat, havia fet una aposta de futur, m'agradava el futbol, m'agradava Cruyff, m'havia fet del Barça i resulta que el Barça fitxava Cruyff. M'agrada molt la diferenciació que fas entre culers que ho són fins i tot abans de néixer, fins i tot abans de ser persones, i els que han arribat després ja de grans. I tu et situes al mig, una mena de llims, no? Sí, jo seria més aviat dels segons, perquè jo crec que als 11 anys la personalitat futbolística en principi està feta. Però sí que és veritat que aquí, com a moltes altres ciutats i aficions,
el factor de naixement està molt desenvolupat, de manera que hi ha moltíssima gent, i parlo de milers de persones, de diverses generacions, que han estat inscrites abans al Barça que al registre civil. És a dir, que abans de ser persones documentades eren culers documentats. Aquesta gent no ha pogut triar. És a dir, aquesta gent és Obèlix. Són gent que cau a la marmita. Jo sóc més Astèrix. Jo decideixo que necessito aquesta pòssima per tenir la força de l'existència. Però, en canvi, els que no han pogut triar són molt especials i, a més, són els que donen la identitat del club, a la tribu. I són una minoria, perquè quan sumes tots els culers del món, els que no han pogut triar perquè van néixer i els seus avis, oncles, padrins, cunyats, els han fet culers, no podien triar. I, a més, hi ha moltes noies amb això, que a vegades això s'oblida. El Barça té una quantitat una quota femenina d'aquesta cosa essencial molt més alta que la d'altres clubs. Perquè un pare que és molt culer i vol que el seu fill sigui culer, no és cap problema que neixi nena per ell. La fan culer i ja està. La satisfacció és del pare. És una cosa bastant... Quan hi penses, és una mena de bateig. És molt ancestral tot. Però és el que identifica el club. I aleshores, després venim tots els que ens fem del Barça perquè hi anàvem el nostre oncle, perquè el nostre veí era el Canito, perquè un dia havíem vist... O sigui, per qüestions atzaroses o per enamorament, que ja és la sofisticació màxima. La gent que et diu que un uruguaià que un dia estava veient la tele, va veure l'Audrup i es va enamorar del Barça. Bueno, clar, no tothom pot tenir aquesta conversió miraculosa. Però jo crec que aquests 3 cercles concèntrics són molt importants. El primer, que és aquest que no pot triar, que a més són gent de reaccions imprevisibles, perquè, clar, no saben ni el que senten, perquè eren zigots i ja eren culers. Per tant, no han racionalitzat. I després hi ha els que, d'alguna manera, sabem més o menys en quin moment ens vam fer culers, les raons podem... Però, clar, al Piqué li preguntes per què és culer i no ho sap, perquè als 10 minuts de néixer l'avi Bernabéu el va portar i el va fer culer. Clar, aquest caràcter teu d'Astèrix, de no ser una persona amb 8 cognoms culers, explica la teva gran deficiència blaugrana, que és la teva manca d'antimadridisme? Bueno, no l'explica, perquè és inexplicable, és intolerable, és una defectuositat que si fossis un aspirador la tornaries. Però, en tot cas, és una manera racional d'explicar-ho. Llavors jo en aquest llibre el que he intentat és admetre-ho d'entrada. O sigui, no intentar... Hi havia una època en què jo pensava, bueno, es pot ser culer de moltes maneres, et fas una mica el guai, no? No cal odiar ningú. I un dia et mires al mirall i dius, però si ets un papanata, si no saps ni el que et dius. I aleshores te n'adones que si tothom ve en contradirecció, potser ets tu el que va en contradirecció. I aleshores quan dius, mira, jo no sóc antimadridista, i és més, durant una època molt patètica vaig intentar ser, vaig fingir que era antimadridista, però això no es pot fingir, o ho ets o no ho ets, i no ho soc. També parles de la rivalitat perduda amb l'Espanyol, que és una rivalitat que es recupera 2 cops l'any. Ara, aquest cap de setmana, toca recuperar aquest sentiment. Sí, i està bé, perquè són mecanismes musculars que tens com anquilosats. Et penses que no ets Santi Perico o que no tens la rivalitat molt desenvolupada, inclús els hi perdones la vida, però arriba una setmana com aquesta i tu comences a notar aquells músculs cabrons que tenies aquí darrere i aleshores sí que és veritat que és una... A mi m'agrada la rivalitat. Tampoc sóc un fanàtic antiperico, però sí que és una rivalitat... Aquestes rivalitats ciutadanes, diguéssim, que són molt pròpies del futbol i que aquí tenen inclús un nivell d'antipatia bastant light comparat a Betis-Sevilla o ja no et dic a Buenos Aires, doncs a mi m'agrada, perquè és com això, els dinars de Nadal o tal, hi ha com 2 bandos i és com cordial. T'insultes cordialment. Ja, o sigui que fins i tot necessitem un cunyat perico, no? Sí. Millor un cunyat perico que un cunyat madridista. M'interessa molt això, per què?
És millor, a la pràctica és millor, perquè per entendre's el cunyat... Perquè no tenen 10 copes d'Europa, per exemple. Sí, i sobretot perquè el cunyat periquitos, si algun dia se t'està morint la mare, et portarà a l'hospital. El madridista igual està ocupat guanyant una Copa d'Europa. Parlant dels pericos, precisament, l'Enric González va escriure que solo quienes padecen ese vacío de títulos y victorias que tenen els aficionats de l'Espanyol se acercan al fútbol de una manera religiosa. Llavors, el Barça del 70 deu haver sigut una experiència absolutament mística. Totalment, perquè a més, en el Barça perdedor, diguéssim, es conjuminen tots els elements bíblics. Ja no només hi ha el Dios mío, ¿por qué me has abandonado? La sensació de buit, sinó que hi ha les plagues d'Egipte. És a dir, sempre hi ha un motiu pel qual tu has perdut. Sempre era l'àrbitre, Guruceta, plovia. Me'n recordo que hi havia dies que deien, no, és que plovia. Però plovia per tothom. No hi ha una pluja que només mulli en els jugadors nostres, no? Però era molt habitual trobar 1000 excuses per justificar la derrota. I clar, tenia sentit, perquè en el relat d'un club potent com era el Barça, la derrota continuada no era justificable, no era racional. No podíem dir, no, és que perdem perquè som uns paquets. Això hauria provocat suïcidis en massa. De manera que havíem de trobar un relat alternatiu. I aleshores el relat dels anys de sequera està molt ben construït i deixa seqüeles. De manera que quan comences a guanyar tu encara estàs viciat per allò i tens encara tendència a tornar a la part fosca. I fa que la part fosca i la part lluminosa es conjuminin, de manera que ara un culer que ha guanyat durant els últims 20 anys no sé quants títols, si no guanya durant 2 setmanes li surt el... De manera atàvica. Sí, no sap per què li surt, però li surt. Parlàvem dels anys 70 i ara anem als 80, que és una època en la qual la cosa no va canviar gaire i es va consolidar aquest sentit de club a xacarracopes. Ha aparegut el president Núñez. García ens ha presentat. El president m'ha donat una mà molt tova que semblava un peix mort. Núñez mira fixament. Portat pels prejudicis de tants anys, he sentit una mica de por i de manera instintiva i probablement injusta he relacionat el moment amb una pel·lícula de mafiosos i em recorda quan, de petit i en un sopar sinistre, vaig tenir l'honor de saludar el ministre d'Agricultura del govern de Nicolae Ceausescu. Hem comentat 2 o 3 coses d'actualitat. En aquests pocs segons, que potser han arribat a un minut, Núñez no m'ha decebut. Coherent amb les característiques que subratllen els seus imitadors més corrosius, el president ha tingut temps per parlar-me malament de Cruyff pare, de Cruyff fill i molt malament d'un sector de premsa, sabent que era la manera d'establir la jerarquia opinativa i de marcar territori dialèctic. Tot i això, m'ha semblat un home amable, acomplexat, una mica amargat per tants anys del que ell interpreta com una incomprensió tenaç i immerescuda. Alhora, també m'ha semblat que menyspreava la feina de la redacció dels ports del país i això m'ha produït una satisfacció propera a l'orgull. Doncs sí, fas un tractat de braçologia al llibre i fas gairebé una classificació zoològica en funció de les abraçades que fan els presidents del Futbol Club Barcelona i dels clubs de futbol en general. Aquí en tenim una mica, no sé si freda. Aquesta és endogàmica. Sí. Doncs a mi m'agrada, m'interessa molt aquesta relació que hi ha entre el poder i els mitjans de comunicació. Tu dius, surto d'aquesta trobada amb un sentiment d'orgull. Sí, perquè, a veure, una de les coses estranyes que passa quan estàs a prop del Barça, clar, jo sóc un intrus, jo sóc un escriptor que comença a escriure articles que no són ni tan sols informatius al País, com a suplent del Manolo Vázquez Montalbán, que està lesionat un dia i no pot jugar, i jugo jo. I a partir d'aquí començo a escriure. Però el que sorprèn molt és que... Ojo amb això, Sergi, que és una foto que ens parla també de com han canviat els usos periodístics.
Aquesta és una foto del primer partit, la primera eliminatòria que perd el Real Madrid a Copa d'Europa. Sí, havia de ser una cosa així. Perquè aquí hi ha un gran contrast entre la llei de la gravetat. Sí, s'hi van dir, jugueu amb les pilotes. Sí. Doncs, no hi havia xarxes socials i el periodista va poder fer aquesta foto. Això ara seria molt difícil, perquè se la farien ells mateixos, potser, i la penjarien, o farien un periscope, que potser no seria la paraula més adequada en aquest cas. Però vaja, ara no sé per on anàvem. Sí, la relació de poder i mitjans de comunicació. Sí, això que et dic, que una de les coses, el que sorprèn molt és que de seguida estàs dintre. O sigui, normalment un periodista o un escriptor que escrigui sobre química quàntica o sobre economia, és molt difícil que el tercer article el truqui al botín per anar a esmorzar. I al Barça passa. O sigui, no sé com, tens accés et volen conèixer no perquè siguis especialment brillant, perquè ho volen controlar tot, no? Però el sistema és com de complicitat. Això és futbol, no ens farem mal. Llavors jo aprofito, clar, per mi era una experiència. Aleshores vaig tenir el dret no a dinar amb el Núñez, sinó a que, dinant amb un dels seus, poseu el qualificatiu que vulgueu, ell, en el moment dels postres, es dignaria a saludar-te. Aquest era el compromís, una mica com quan tenies accés a un papa o al Richelieu, quan en un passadís tenies dret a fer-li un petó a l'anell. I aquest és el dret que se'm va concedir, i aleshores jo vaig aprofitar-lo, van ser 2 minuts inoblidables. Jo com a periodista també, hi ha un petit apunt que tu fas, parles de la diferència entre els codis dels mitjans esportius de Madrid i els de Catalunya, els de casa nostra, però alertes que potser s'estan... Empaltant uns als altres, sí. Jo crec que hi ha 2 escoles, una que és una escola estrident, vocinglera, una escola també del que passa macho, molta abraçada, molt assador donostiarra, i després hi ha l'escola d'aquí, que és una escola més oasis català, en què tot és amb afecte, les coses són menys òbvies. I jo crec que són 2 estils, són 2 interpretacions culturals del futbol. I ara jo crec que estem fent híbrids. Hi ha gent independent a tot arreu, i això és una molt bona senyal, però sí que és veritat que a vegades es busca el sensacionalisme, no per res, sinó perquè és el més rendible, el més immediat. Si tens una portada tràgica o molt espectacular, sempre és millor que si dius, comences a reflexionar. I sí que és veritat que a vegades notes que la informació o el comentari esportiu relacionat amb el Barça s'està madriditzant i al revés. A vegades notes que en el Madrid hi ha opinions que serien molt pròpies de l'entorn del Barça. I llavors arribem en un moment ara en el qual, per ser seguidor del futbol en general i del Barça en concret, necessites un màster en direcció d'empreses, una llicenciatura en medicina esportiva, potser ser doctor en advocacia, en dret. Sí, has de fer màsters constants i sobretot ser un gran expert en traïcions. En traïcions, canibalisme, nocions de canibalisme són molt útils. Teoria i pràctica del canibalisme és una assignatura que... L'antropologia bàsica, perquè la gent es menja entre si, perquè la gent es clava punyalades, però sí que és veritat que el Barça, i això la gent ho veu com una cosa negativa, jo en canvi ho trobo excepcional, et dona sempre motius narratius per estar distret i sempre tens Shakespeare a casa, perquè constantment hi passen coses que no havies previst, que t'obliguen a això, a saber... Pots trobar-te amb culers que durant tota una tarda et parlin del balanç del club o de la partida de despeses no aclarides. Hi ha autèntics experts. L'assemblea de socis és una cosa miraculosa. O sigui, hi ha tios que van amb el llapis afiladíssim i que tenen pegues que els mateixos directius es miren entre ells com d'on ha sortit aquest engendre, no? I això passa, i aleshores després has de saber molt de... Bueno, saber, has d'intentar saber, perquè l'actualitat et devora, no? Has de saber molt de tribunals,
Els tribunals... Qui és Jordi Casas, per exemple? Són conceptes... Què hi ha darrere del fitxatge de Neymar? Perquè són preguntes que et farà el teu cunyat Periquito. Abans parlàvem del Núñez. És simptomàtic que el primer títol del Núñez com a president sigui una recopa i que el primer títol del Cruyff com a entrenador, 10 anys després, torni a ser una recopa també. Per això dèiem que és una mica la dècada daurada del aixecarrecopisme. Sí, l'aixecarrecopisme, fixa't que és una denominació que s'ha creat després. Això és molt curiós. I negativament, no? I amb un to negatiu. Sí, amb un to despectiu, però això és la típica cosa artificial, perquè els que aixecaven recopes no se sentien aixecar recopes, perquè era el primer puto títol que aixecaven en molts anys, i per tant era una gran alegria, que és el que jo discrepo una mica quan, per menysprear algú, li diuen tribunero aixecar recopes, que és el típic insult creat des de l'opulència. Un tio que té 20 anys, primer, que pot fer-se fotos com aquella vigoroses, i a més té 5 copes d'Europa i 7 lligues, quan veu el seu pare, li pot dir, si tu ets un aixecarrecopes. Clar, el pare no havia tingut consciència que era un aixecarrecopes, perquè per ell aquella recopa era brutal. De fet, el primer gran títol de l'era moderna del barcelonisme és Basilea, és la recopa. El que passa és que, clar, quan ho dius això davant de la joventut, et miren com si fossis un nyonqui amb un polígon. Vull dir que no... Començant perquè la recopa ja no existeix. Sí, això d'entrada, però això hauria de donar més valor. És com que quan parlen de la Copa de Fires, no? Dius, hòstia, això devia ser l'hòstia. Entre mitges d'aquestes dues recopes, ve i marxa el Schuster, ve i marxa el Maradona, i anem a Sevilla. Alberto Romero m'explicava un dia que son pare va anar a Sevilla i va tornar absolutament... Ja no era el seu pare. No, va tornar una altra persona amb la mirada buida, sense constants vitals, com si hagués tornat de Vietnam. És a dir, Sevilla és el forat negre, és l'Avern, és el lloc on van a morir totes les penes. I a més, Sevilla inclou un viatge de tornada, molt mitificat pel barcelonisme, que hi ha molt més barcelonistes que el van fer amb tren, que és quan arribes a València i els valencians et comencen a llançar pedres al tren. És una imatge que forma part del relat. Ningú està molt segur que hagi passat. Ni que no fos a Múrcia, per exemple, no? Sí, però aquesta idea, és a dir, és una tragèdia amb folre i manilles. És a dir, que no et quedes amb la tragèdia, sinó que va durant. I per mi és la tempesta perfecta. O sigui, és impossible quan ho tornes a veure, i evidentment quan has estat a Sevilla o has vist ho tornes a veure, perquè són coses que has de fer en solitud, doncs és un miracle de desgràcies. O sigui, és un equip, l'Esteaua de Bucarest, això li dona encara més... És gairebé grotesc. Vull dir que és un partit... I és la pedra fundacional de dir més avall que això no podem arribar. Això potser provoca que 2 o 3 anys arribi un holandès com a entrenador que marca la fi del club aixecarrecopes, però potser no l'essència de l'aficionat, que és el que deies tu, no? Que comencen a conviure i per més que el Barça continuï guanyant títols, aquesta por atàvica... Sí, però és el que fa el canvi. El Cruyff és el que canvia la mentalitat. La mentalitat no es canvia en un dia. De fet, ell com a jugador la va canviar també. Però és un procés lent. Llavors, la mentalitat col·lectiva és molt difícil canviar-la, però va començar a canviar-la. El que tenim ara, la manera d'animar, la manera de viure les derrotes i les victòries, la manera d'anar pel món, per entendre'ns, la va canviar. No sempre en la bona interpretació. Per exemple, Cruyff era molt favorable a l'atzar. És a dir, si perdia, li donava molt poca importància. I, en canvi, el culer li continua donant una importància tràgica i excessiva. I, per tant, per ser 100% cruyffistes, hauríem de no donar-li cap importància a les derrotes. O sigui, hauríem de pensar sempre que ja guanyarem demà, que és com pensava Cruyff. Però, en canvi, sí que és veritat que ell comença a canviar la mentalitat, i és una mentalitat que es reinterpreta i que va evolucionant. I en això estem. Clar, suposo que ajuda a canviar també la mentalitat el fet que vingui, ens digui que guanyarem
i, a més, que guanyarem jugant bé i gaudint del trajecte. Sí, i sobretot trenca tabús, per exemple, el típic, no? Però és que per quan hem de guanyar? Preguntes que el Cruyff et mirava i diu, més gols que els altres. Si en marquen 4, nosaltres en marcarem 5. Vull dir que aplica un sentit comú que no té res a veure amb la flagel·lació, una flagel·lació d'altra banda que té el seu plaer, també. Vull dir que a vegades al Cruyff això li costava d'entendre. És que a nosaltres ens agrada això, de flagel·lar-nos. I, per tant, ell era partidari d'això, de fer-ho tot per guanyar, perquè la gent s'ho passi bé. Pensava que els dos protagonistes del futbol eren el públic i els jugadors. Per tant, eliminava els directius i els periodistes, i l'únic que li interessava eren els jugadors i el públic. Gaudir, disfrutar, disfrutar-te-lo. De tant en tant, algun culer molt jove pregunta quina mena d'entrenador va ser en Cruyff. És difícil respondre. La mitificació ens ha portat a oblidar moments de desconcert i algunes extravagàncies memorables, i siguem francs, abstruses. Les decisions de Cruyff van tenir efectes col·laterals, de vegades dolorosos per jugadors, que o no van suportar la pressió de la primera línia o no van entendre mai les idees de permanent work in progress del Dream Team. Però en el gran basar d'entrenadors dòcils o malcarats, revolucionaris o continuistes, mercenaris o innovadors, valents o porucs, la influència d'en Cruyff és gairebé tan rellevant com la que va tenir com a jugador, quan enlluernava no solament els esportistes, sinó artistes com Rudolf Nureyev. Però, per sort, en Cruyff forma part d'un món, el futbol, el Barça, que hem triat com a complex vitamínic suplementari. Per això ja fa molts anys que en la multitud de debats amb amics, familiars i culers en general sobre Cruyff, sempre acabo repetint la mateixa frase, que defineix amb precisió els meus sentiments íntims i metafísics sobre la qüestió. Cruyff sempre té raó, fins i tot quan s'equivoca. Micròfon en mà i amb el Camp Nou a punt de rebentar, Cruyff va caminar damunt la gespa i va dir: «Solo Dios sabe cuánto tiempo hemos tenido que esperar este momento fantástico. En nombre de todos y del equipo y el mío, solo deseo una cosa: disfrútatelo y hasta después del partido». Una vegada més, Cruyff va saber driblar l'evidència amb una grandesa inesperada i va fer un discurs de concòrdia que en la seva literalitat tampoc renunciava a res. Un discurs que en la introducció havia inclòs una formulació gramatical tan grandiosa com cubista. I ara, disfrútatelo. Sí, aquí hi ha aquí la memòria em va jugar una mala passada perquè això, evidentment, com que anem de sobrats, no vaig comprovar-ho. I la frase textual va ser disfrútate. Encara més hedonista. Sí, no és disfrútatelo, que és el que jo recordava, però sempre els periodistes si podem canviar les coses. I la frase autèntica és disfrútate, que és encara millor. És això, no? És l'hedonisme portat al món del futbol després d'una època en la que jo crec que era gairebé una lògica catòlica de patir fins a arribar a un bé superior que mai no arribava. Sí, però a més amb alguns èxits. És a dir, el Barça tenia algun èxit d'algun títol aconseguit a través del patiment. És a dir, el patiment és un camí de perfecció. El que passa és que el que proposa Cruyff és un camí molt més agradable. Et diu, home, aquest camí que fas tu d'anar de genolls com el Joselito fins a dalt de la muntanya està bé, però si pots anar-hi amb taxi i amb les finestres obertes i escoltant una cançó de Stevie Wonder, tu passaràs millor. I aleshores aquí és on de cop i volta dius, hòstia, no hi havíem caigut. I aleshores el que proposa ell té molt més sentit. I fixa't que sempre ell ho subratlla constantment el plaer. I clar, el plaer xoca amb una cultura sentimental, una educació sentimental de molts culers que portaven molts anys, no sé per què, perquè les raons són molt diverses, patint molt més del compte. De fet, des del Barça de les 5 copes, que també va ser de disfruta-te, la gent anava al camp a disfrutar, doncs havíem entrat en una voràgina de patiment
amb, repeteixo, alguns èxits. Sí, no sé si aquest camí del plaer de l'hedonisme també fa que aquest estil, si volem, tingui aquesta contrarrevolució que ja ve del catenaccio, ara la tenim en forma de xolismo. Per què existeix aquesta exigència plus afegida a la manera d'entendre el futbol que tenen Cruyff i després el Pep? Bueno, jo crec que això és el que confirma el potencial, si tu vols, simbòlic del futbol. És a dir, el futbol no és només futbol, el fet mateix que estiguem aquí avui és una prova. És una manera, és un instrument per entendre coses del teu entorn i una manera de viure. Tampoc cal que això en fem pedestal, però sí que és així. I per tant, com passa amb el jazz, com passa amb la cuina, com passa amb tots els idiomes universals, que n'hi ha pocs, la música, la cuina i 4 més, doncs l'esport o el futbol es pot jugar de moltes maneres. Passa amb altres esports. Amb tenis no és el mateix que t'agradi. Quan t'agradava Borg, no et podia agradar McEnroe. Sempre hi ha hagut maneres de fer les coses. Llavors el que proposa Cruyff és una oposició frontal. Cruyff i l'escola de l'Ajax i els hongaresos és una oposició frontal a l'hegemonia del catenaccio, que és l'1-0. I és cascar i 6 tios a darrere. Llavors arriba un tio i proposa una altra cosa. I resulta que aquesta altra cosa és molt més estimulant, i a més diverteix més el públic. Això, clar, té una relació. Després és veritat que hi ha una tendència a inflar-ho i a fer tota una interpretació a vegades que fa una mica de vergonya, però sí que és veritat que no és només la cosa, sinó és com fas la cosa. Explica'm una mica com va ser per tu conèixer que havia estat un dels teus grans mites. El Johan, crec que tu havies d'escriure un llibre al voltant de la seva vida i ell et va dir no em puc reunir, però dino cada dia. Sí. Bueno, jo l'havia conegut a través del País, amb alguns d'aquests dinars en què ell feia una mica de teòrica i tots preníem apunts. Si li queia una paraula de la boca la recollíem i l'embolicàvem. I aleshores va arribar un moment, cap a l'any 2000, que ell va decidir que havia de fer un llibre per presentar la Fundació. Havia de ser un llibre que no fos biogràfic, sinó que fos la seva idea del futbol. I hi havia una llista de possibles negres. En aquesta llista els 2 primers no van agafar el telèfon. Quan els van trucar, jo estava tercer. I per tant, una altra vegada vaig sortir de suplent. I aleshores em va dir, l'únic problema que tinc és que no puc fer el llibre perquè no tinc temps. I vaig dir, home, és un bon encàrrec, perquè t'encarreguen fer un llibre amb un tio que et diu que no pot fer el llibre. I aleshores va dir, però dino cada dia. I jo vaig trigar 2 o 3 minuts a elaborar que això hi havia un missatge ocult, i vaig interpretar que si ell dinava cada dia i m'ho deia, devia dir que jo havia de dinar amb ell durant un temps i anar agafant i gravar-ho tot. I és el que vaig fer. 3 o 4 dinars, no et pensis que gaires més, però molt llargs. Però ell va arribar i et va proposar una cosa totalment contrària. Sí, aleshores el primer dia es va presentar amb un joc de taula, Johan Cruyff, que ell ja el té comercialitzat en alguns països, però que no el tenia comercialitzat a Espanya. Llavors jo anava amb l'editor, vam seure i ens va treure un joc de taula que no s'entenia res. Però res vol dir res, i durant una hora ens va estar explicant. Era una mena de subbuteo pop, una cosa... Subbuteo pop? Sí, hi havia uns tios, apretaves la pilota... Era... Una merda. No, era Jackson Pollock. Era impossible de teoritzar. Estàs allà davant d'un tio que va esquitxant i que diu que hi ha un missatge a darrere. Sí, probablement, però en principi jo veig que tu has begut molt i no vols arribar a casa, no? No veig res més. I llavors, durant una hora, i al final li vam dir, mira, som 2, hem estudiat una mica, no ho entenem. I ens va deixar per inútils i va dir, bueno, va, parlem del llibre. Fem el llibre. Sí, però abans va intentar col·locar-nos la burra. I després... Entre nosaltres. Ningú et diu a la nit, quan estàs plovent i estàs, jo què sé, a Llívia, juguem al Johan Cruyff? Ningú t'ho diu, perquè clar...
I després expliques també un dia que et va convidar a veure un partit amb ell. Sí. I et va cridar molt l'atenció com seguia el partit. Jo no havia vist mai un partit amb ell. I aleshores un dia al Montanyà, jo anava cada any al Montanyà amb els meus fills. Jo tinc bessons i han nascut a l'agost i celebrem els aniversaris, els celebràvem quan eren petits al Montanyà. Llavors, bueno, el veies, però era una relació, no et pensis, jo no he sigut amic. I aleshores un dia em truquen del restaurant del golf i em diuen: Sergi, podries venir aquesta nit que el Johan et convida a sopar? Hòstia, clar, es va parar tot. Espero que no tregui el joc. No, jo sortia al carrer i tothom estava... I vaig dir, bueno, aquí està passant alguna cosa gros, i me'n vaig anar allà, em vaig dutxar, em vaig canviar la roba, vaig anar a veure el mestre, i llavors era un sopar familiar i jugava el Barça-Sevilla una final de la Supercopa. I clar, jo vaig pensar, bueno, ara veurem el futbol. I ell no mira el futbol, no mira la pantalla. Clar, jo vaig, allò que estàs amb algú, intentes, ai, fas així, o... sé, dius, estem atacant, Johan, dius coses de subnormal. I aleshores, ell de tant en tant, de regull, està menjant i diu, Xavi, així, com si tingués el síndrome de la Tourette. I aleshores tu dius, Xavi, i al cap d'un... quan hi ha el delay, al cap d'una estona Xavi rep la pilota. Però ell està al Montanyà, Xavi està a Sevilla. Llavors diu, no sé, Puyol. Llavors vol dir que Puyol ha de sortir endavant i fer una... I efectivament Puyol rep la pilota i comença. Era una manera de veure el futbol. Vaja, com està en Miles Davis baixant per la Font del Gat, saps? Hòstia, què està passant aquí? Al llibre dius també, en Cruyff ha construït una cosmogonia futbolística més intuïtiva que tecnificada. Sí. Qui tecnifica la cosmogonia aquesta una mica intuïtiva, una mica asilvestrada, podríem dir, del Cruyff, és el Pep? Sí, és l'alumne aplicat. És el que racionalitza el que l'altre només intueix. Això és molt propi d'això, del Miles Davis, Picasso. O sigui, la gent que canvia una manera d'entendre una determinada cosa, normalment no són molt racionals. Són molt intuïtius. Fan les coses per una barreja de pulsions molt difícils. Per entendre's, són genis. Tenen un punt de genialitat amb el que té de bo i dolent. I, en general, si l'opció que estan defensant té sentit i connecta, això és reinterpretat per gent ja molt més metòdica, que normalment ho millora. Jo crec que el millor cruifisme no l'ha practicat Cruyff, sinó que l'obra mestra del cruifisme és la que Von Karajan decideix a través de Guardiola fer que soni la Filharmònica de Berlín com ha de sonar. Però si fos per Cruyff mai hauria sonat així, perquè el Cruyff era més caòtic, es movia més per pulsions carismàtiques que l'altre. I llavors el que fa el Pep és ordenar-ho amb els elements propis del club, amb les peces apropiades i en el context apropiat i amb l'autoritat d'arribar després d'un moment de gran frustració. Això també és bàsic. És a dir, el moment en què arribes és molt important perquè puguis fer això. O sigui, la revolució no es fa qualsevol dia. Hi ha d'haver gana al carrer, hi ha d'haver els SARS, hi ha d'haver una situació que propicia que es pugui fer la revolució. I jo crec que el que fa el Guardiola és això, és donar-li un sentit, o sigui, tots els acabats. Ara farem això i ho farem perfecte. Hi ha un moment en què dius, hòstia, això és molt difícil de superar, però perquè té les peces, perquè ho té tot. I a més, les peces no són explícitament cruyffistes. Messi no sap qui és Cruyff. Ho ha sabut amb el temps. Però Messi és una peça per fer cruyffisme sense saber-ho. Guardiola i Cruyff comparteixen una visió del futbol en la qual la fi no es justifica als mitjans, però el futbol modern exigeix l'èxit per sobre de tot, a vegades fins i tot per sobre de l'ètica, o encara pitjor, pervertint-la. Quan el filòsof em va comentar la seva respectable objecció de consciència, li vaig respondre amb el recurs de l'humor. Li vaig dir que precisament perquè va contra els nostres principis, encara té més mèrit no deixar de mirar els partits del Barça amb la marca Qatar a la samarreta.
i que perquè els principis siguin humanament coherents necessiten una excepció que els faci versemblants. I envalentit per la inèrcia de la digressió i poc inclinat a posar en dubte una de les escasses certeses que encara mantinc, li vaig explicar que hi ha molt poques coses que obliguin a transgredir els principis de manera sistemàtica. En l'amor i en el sexe estem disposats a rebaixar les nostres conviccions a la carta i en funció de les circumstàncies. En qüestions econòmiques també. I a l'hora de protegir algú estimat tampoc dubtem quan hem de transgredir els nostres propis codis. I al mateix nivell jo hi situava el Barça, més com un exercici d'especulació dialèctica que com la descripció d'una convicció. Perquè de convençut no n'estic gens. És més, de la situació actual de l'aficionat, convertit cada vegada més en un client d'un ramat amorf, no me n'agrada gairebé res. No m'agrada l'ambient previ als partits que respira el Camp Nou, amb la prostitució ambiental de la megafonia infernal i els nous hàbits de participació que infantilitzen fins a l'ofensa. No comparteixo les mesures de protecció de la salut i les restriccions morals sobre hàbits, que situen el Barça com a prescriptor en matèries, no fumar, menjar sa, que no tenen res a veure amb el futbol. No m'agrada que els valors s'hagin adaptat a un discurs mercadotècnic que busca dotar el club d'una identitat pròpia, diferent de les que competeixen a l'elit, més per ambició de mercat que per convicció. I m'espanta, més que cap altra cosa, el discurs oficial del Barça i d'altres grans clubs, com el Real Madrid, per exemple, segons el qual hem de ser, per dir-ho en paraules de Florentino Pérez, cada vez más grandes y cada vez más fuertes. Clubs més grans, més forts, més poderosos i un futbol més petit? No, fixa't que fa uns dies el president Bartomeu va dir que no calia seguir el cercle virtuós, és a dir, no podíem dependre sempre dels resultats. Això té una lectura positiva en el sentit que no tornes boig en guanyar sempre. Pot ser que perdis durant un temps. Manchester United és un club potentíssim i porta molts anys perdent. És una bona idea sobre el paper no relacionar l'èxit sistemàtic amb la salut de la institució. Llavors, què diuen els que manen? Doncs que hem de separar les dues coses. Hi han de ser clubs molt potents econòmicament, ingressos atípics, tot això. Però, clar, tot això en la pràctica vol dir portar Qatar, vol dir... Llavors, jo explico en el llibre que em trobo un filòsof pel carrer, que a més és... Que no és Guardiola. Que no és Guardiola, que és un filòsof de veritat, que em diu que ell ha deixat de mirar el Barça perquè està en contra que porti Qatar. Llavors, clar, és la típica situació que dius, hòstia, ara no em fotis, no? Perquè tu penses, clar, molt bé, olé, ets un tio coherent, però clar, jo vull veure el Barça, saps? Jo vull veure el Barça, no em toquis els collons ara. O sigui, no em posis un dubte més moral als que jo no tinc. Però al mateix temps és la reflexió que fem. I després una altra cosa, el Barça es mou en un determinat ambient. I en aquest determinat ambient estàs amb gàngsters. No estàs amb... O sigui, el d'UNICEF, nosaltres paguem perquè UNICEF porti... O sigui, per portar el nom d'UNICEF, paguem. Però aquí del que es tracta és de cobrar. I aleshores és un ambient que tampoc pots dir home, a mi m'agradaria que fos això, la UNESCO. Sí, però la UNESCO no et pensa pagar res. O que fos Metges Sense Fronteres. El Barça és Metges Sense Fronteres. Molt bé, però no pot ser això, no? I aleshores el que plantejo és que cada vegada ens trobem més que algun dia haurem de deixar de veure, haurem de plantejar-nos el que fem. Perquè, clar, jo vull veure el Barça, però és per això poso que també és una prova d'amor. Per exemple, tu dius, jo estic contra fer determinada cosa i després ve el teu fill i t'ho demana. I llavors els principis ja de cop i volta són molt flexibles. Has parlat d'amor, has parlat de sexe... Ara. I aleshores jo no faig això. Bueno, depèn de qui t'ho demani. Doncs xato, ves passant. Home, no, parlem-ne. És a dir, que ho plantejo en aquest sentit, que la relació que tens amb el club, per exemple, jo amb això he tingut moltes converses, inclús amb directius, amb el president, li vaig dir, escolta, això de Qatar, i em va dir, prefereixes Gazprom? Hòstia... Gazprom, que és l'empresa que gestiona... És l'empresa de gasoductes russos, i clar, vaig veure tots aquells abrics russos baixant d'un avió negres... Tenemos unos misiles apuntando a... Sí, el tio aquell que van enverinar en poloni, saps, de cop i volta? I vaig començar a estimar Qatar. Saps? Vull dir que, clar, la resposta és implacable, però ens l'hem de fer. O sigui, tu pots triar Gazprom o Qatar. Però no pots triar la Fundació Vicente Ferrer. No, però
Jo continuo pensant que ha de ser possible trobar IBM. El que passa és que IBM et diu no necessitem nosaltres al Barça. Però no penses que si trobem IBM també trobarem que IBM té uns treballadors a una petita... A un sòtan, a Badalona, i anuncis que fan... Però no serà el mateix, no és el mateix. No és el mateix una... O sigui, hi ha diferents nivells de corrupció moral. Llavors, clar, la fórmula, hi ha una gent literària que fa molts anys em va dir que diu, si vols triomfar en el món de la literatura, com si fos tan fàcil, has de fer èpica, ètica, estètica. I això és igual a èxit. Em deia la teoria de les 3 Es. Jo sempre ho he procurat, però sempre me'n falla alguna. Doncs jo crec que en el Barça hi va haver un moment que vam estar a prop de que tot es funcionava. Hi havia èpica, hi havia estètica i hi havia ètica. Perquè hi havia una intenció, com a mínim, que no fos... Llavors, jo crec que, com a mínim, aquest esforç s'ha de mantenir. S'ha de procurar que estiguis el menys tacat possible. I el Barça té una estructura identitària i de propietat que ho permet, això, que permet preservar. Igual la té també l'Atlètic Club. És a dir, hi ha alguns clubs al món que tenen l'oportunitat de no caure en el pitjor, no? I per això jo crec que l'aposta de les 3 Es no és dolenta, en intenció. Com a mínim hem d'intentar-ho. Jo et preguntava pel futbol més pobre en el sentit també de, o bàsicament, en el sentit de la degradació de la figura de l'aficionat. Sí. Que s'ha esdevingut en un client passiu. Sí. O sigui, l'aficionat molesta. Llavors el que volem són clients. L'aficionat és crític, és reconsagrat, vol vàters nous, no li agraden els Frankfurts, es queixa, i en canvi el turista que inclou el Barça dintre del seu recorregut amb anar a la Sagrada Família, o inclús, si tu vols, l'aficionat que no és turista, un aficionat del futbol de Mèxic que arriba aquí, doncs jo vaig al Camp Nou, com sigui, pago el que sigui i vaig allà i compro una samarreta, és aquest el que volen. No volen els que anem allà a posar pegues. I aleshores això devalua molt. Mira, ara fa poc el Liverpool estava veient que faltaven 2 o 3 mil espectadors sempre i havien fet una cosa, en l'últim moment fan una mena de venda molt tirada de preu, però la fan 10 minuts abans de començar el partit i té un èxit brutal. O sigui, va gent que són aficionats, de debò. No hi van turistes, perquè no ho saben, saps? Llavors, a vegades hi ha fórmules com aquestes que jo trobo que s'han d'intentar, però sí que és veritat que ens volen a casa connectats al pay-per-view i anant al museu 2 cops l'any amb els nostres amics i comprant cada any una samarreta diferent al nostre fill. El mateix fill, que va creixent, però va acumulant samarretes que valen 90 euros. Clar, a vegades perdem de vista el preu de les coses. 90 euros és molta pasta. I que són samarretes que tenen la virtut de conciliar marques com Nike, Qatar i Unicef. Sí, i durant una època TV3. Fantàstic. Parlant de tele, tu deies, ens volen a casa mirant la tele. La tele té una cosa bona, i és que va matar Franco, perquè mirant partits del Mundial 74 el caudillo va desenvolupar aquesta malaltia circulatòria que va acabar... Fibrosis, no? Sí, flebitis, que va aconseguir el que ni el comunisme ni tots els moviments socials havien aconseguit. Aquesta és una interpretació que no sabem que hauria passat amb una altra programació. Correcte. Vull dir que, igual, veient pel·lícules de la Marisol, també hauria desenvolupat la flebitis. Llavors estaríem aquí parlant de la Marisol, però té una cosa bona que és aquesta, però té una cosa dolenta, evidentment, que és que cada cop més gent s'ha acostumat a veure partits a través dels ulls del realitzador de la tele. Sí, però jo crec que té molts més coses bones que dolentes, això. Sí? Sí. Jo aquest matí he vist el partit de la Major League Soccer entre Portland i Toronto. Això és bo o és dolent? Home, és bo, però no em demanis que agafi un avió fa 5 dies me'n vagi a Portland amb el risc que això comporta i veure aquell partit. Vull dir que la tecnologia ha apropat moltíssim esdeveniments que enriqueixen la visió de l'espectador i de l'aficionat. Jo crec que això és un fet. Ara, ha de ser aquesta l'única experiència? Doncs no, la gent ha de continuar
anar a l'equip del seu barri o anant de tant en tant a camps. És a dir, no és una experiència monocorde, sinó que tu pots fer... És una mica el que passa amb la música. Tu vas a un concert però compres discos. Tens amics que toquen i els vas a veure. És a dir, no és sempre una sola manera. Tu vas a un palau d'esports amb 15.000 persones amb un mòbil i l'experiència del concert en si és una merda. Però, en canvi, de tant en tant et fa il·lusió fer-ho. Doncs jo crec que la televisió té molts més avantatges d'aproximació i d'accés i també hem de pensar sovint, que no hi pensem gaire, amb la gent que ja no es pot desplaçar. Gent que està o molt aïllada o que físicament no es troba bé. Aquesta gent té dret també a fer-se una cultura esportiva de qualitat. I jo crec que la solució audiovisual és notable, és notable. Com que sóc una mica fill de puta, he trobat que la millor manera per tancar aquesta xerrada era amb una cita d'un madridista, que és en Jorge Valdano, que va dir qui només sap de futbol no sap ni de futbol. De què parlem quan parlem de futbol? Jo de futbol. Només de futbol? No, jo de futbol en la interpretació que el futbol és una manera de parlar d'altres coses, però tampoc sóc dels que mitifica la grandesa metafòrica. Vull dir que a vegades et trobes amb algunes tabarres importants de tios que et mengen el tarro dient-te que t'has fixat que això simbolitza Prometeo i dius, no, això és Pepe, no és Prometeo. És Pepe. No. I a més et diria que m'agrada perquè per si sola, tota la cultura que acompanya el futbol, cultura sentimental, cultura dels llocs, cultura dels símbols, cultura metafòrica, cultura literària, la quantitat de llibres extraordinaris que s'han escrit sobre futbol, l'audiovisual, documentals, pel·lícules, ja per si ja té un valor excepcional. I per tant, a vegades crec que és una mica estèril donar-li una grandesa que no li cal. O sigui, em nego a sofisticar-ho massa. A mi m'agrada que tingui un punt aquí, punt garrulo de tota la vida. He disfrutat molt la xerrada, Sergi, espero que vosaltres també. Moltes gràcies.